Ha costat més del previst, però Espanya ja és a vuitens de final. L'equip de Luis Aragonés ha estat capaç de no posar-se nerviós després d'encaixar un gol de Tunísia i, fidel al seu estil de bon joc i de toc, ha pogut aconseguir la segona victòria en aquest Mundial. Aquí veiem els resultats del grup A. El grup H, perdó. Espanya ha pogut guanyar per 3-1, com us comentàvem a l'inici d'aquest programa, mentre que Ucraïna ha golejat Aràbia Saudita per 0-4. D'aquesta manera, Espanya ja és a vuitens de final. En la primera posició de grup té 6 punts i la segona plaça se la jugaran entre Ucraïna i Tunísia en l'últim partit de grup d'aquest enquadrament del grup H. També s'ha jugat un partit, en aquest cas, del grup G, en aquesta jornada de dilluns. Suïssa ha guanyat per 2-0 a Togo. I atenció, perquè les coses estan vibrants en aquest grup G. Suïssa és líder amb 4 punts, els mateixos que Corea del Sud. França ara mateix quedaria eliminada d'aquest Mundial. Togo ja no té res a fer. L'equip francès hauria de guanyar i esperar a veure per quin resultat es produeix l'enfrontament entre Suïssa i Corea a l'última jornada d'aquest grup G. I anem ara a assaborir com cal la victòria d'Espanya. El d'avui ha estat un partit d'aquells d'infart que ha tingut en vint l'afició que s'ha apropat a l'estadi de Stuttgart i a tots els aficionats que han seguit l'encontre per televisió. Com ja va passar el primer encontre de grup, un dels punts de reunió dels seguidors de la selecció espanyola a Barcelona ha estat un dels cinemes de la part alta de la capital. La nostra companya Cristina Domínguez ha seguit la jornada i així és com s'ha viscut la victòria en pantalla de cine. Durant la primera part, els aficionats de la selecció han patit molt. Espanya perdia 0-1 i el seu joc no era massa convincent. El temps s'anava passant i la selecció no feia cap gol. A la segona meitat ha arribat l'empat i els aficionats han festejat el gol de Raúl cantant l'himne oficial de la selecció. Ara els nervis ja s'havien calmat, però faltava marcar un altre gol per aconseguir la classificació. El 2-1 s'ha fet esperar. I 6 minuts més tard, Fernando Torres tornava a aixecar els aficionats del seu seient. La selecció ja estava classificada i les cares dels aficionats eren d'alegria i felicitat. Però la selecció encara havia de fer un altre gol. Torres, de penal, ha fet el definitiu 3-1. Bueno, impresionante. Así es que la primera estamos un poquito así como dormidos, pero... Pero remontada, marcar 3 goles en la segunda parte... Para mí el revulsivo ha sido Cés y Raúl y sobre todo el niño que ha sido una pasada. Ha sido mejor. La afició ha marxat cap a casa pensant en els vuitens de final. I anem a repassar la jornada de demà dimarts, que atenció, tenim 4 partits perquè es juga l'última jornada del grup A i del grup B, i naturalment tots els equips han de jugar a la mateixa hora. A les 4 de la tarda es culmina aquest grup A, un enfrontament entre Costa Rica i Polònia i l'Equador a Alemanya. El grup B jugarà a partir de les 9 de la nit. Suècia s'enfrontarà a Anglaterra i Paraguai farà el mateix amb Trinitat i Tobago.